Però Lucena no era grassa ni vella, al contrari, fins i tot era més bonica que l'Olga. Per això, el Marc no havia entès la reacció del Joan. Havien quedat que al sortir del cinema ells s'aproparien i les convidarien a prendre un te. Tot havia començat per una juguesca. Havien apostat quin dels dos aconseguiria conquistar i emportar-se al llit una dona amb més facilitat i havien decidit que les víctimes més fàcils eren aquelles que visitaven soles les grans pantalles. El premi? La meitat del Chevrolet Corvette que la mare, l'aficionada a cotxes de la casa, els havia deixat en herència compartida. La manera? Una foto de la víctima despullada al llit d'un dels germans serviria com a demostració i el retorn de la còpia de la clau a l'oponent el símbol de la victòria. No havien de veure la cara. Les havien d'escollir mirant les seves esquenes i els moviments de malucs. I entre els dos, el Joan es quedaria la de la dreta, per un tema de principis, i el Marc la de l'esquerra per eliminació. S'havien col·locat en un lloc estratègic a la Rambla, on les vistes a l'entrada del cinema eren privilegiades. I només va haver-hi una condició. El Joan va dir que ell no s'allitava ni amb grasses ni velles i que, donat el cas, ell es retirava. Arribat el moment, i tal i com havien assajat durant 1 hora i mitja que va durar la pel·lícula, el Marc i el Joan es van apropar a aquelles dones soles, de volum moderat, edat conseqüent i de desig sobri, i van procedir a l'atac. 2 hores més tard, el mòbil del Marc rebia una foto de la clau del desig a la bústia en símbol de rendició. El Joan havia marxat de l'aposta. Però el que el Marc no va saber mai és que la vella Lucena era Lucio en realitat. I bé, aquest és el meu conte amb la frase de Milan Kundera que vaig treure la setmana passada i que la Rosa també ens va fer un conte. Bé, espero que us hagi agradat. Us explico com ja vaig explicar el dissabte, que a partir de la setmana que ve, a partir d'aquesta setmana que estem, canvia una miqueta el ritme dels contes i de tot allò que penjo al canal del YouTube. Hi ha hagut persones que m'han dit que hi ha un excés de producció i que no poden seguir-me el ritme i bé, doncs davant d'això el que faig és eliminar la secció dels meus recursos, excepte que alguna persona em demani o em pregunti alguna cosa, doncs jo faria un vídeo responent com ho faig jo per solventar el que la persona em demani. També desapareix l'espai on jo recito o recomano algun llibre. Aquest espai també desapareix. I estan fixos els dimarts i els dijous a contes meus, contes curts que seran meus i que jo us recitaré, i queden de manera opcional i en funció del que vosaltres vulgueu a l'espai dels dissabtes d'altres veus, que per aquest dissabte ja sí que tinc una cita amb Carmela que ens tornarà a llegir no sé el què, perquè encara no he parlat amb ella, i sempre que tingui alguna persona que vulgui col·laborar amb aquest espai, l'espai del dissabte estarà obert. I també queda pendent l'espai del dilluns, que és l'espai de cocreació, on jo amb propostes vostres doncs faig contes. En principi, pel dilluns de la setmana vinent tinc una proposta que no us avanço perquè no sé si aconseguiré ensortir-me'n. Aleshores, bé, si teniu propostes me les envieu, ja sabeu, una foto, un text, una idea, un motiu, el que us suggereixi, una frase. Jo puc fer un conte, puc intentar fer un conte i això estaria a l'espai del dilluns. Per tant, que m'he enrotllat molt. Espai del dilluns, opcional, si vosaltres m'ho demaneu. Dimarts i dijous són fixes, contes curts meus, i dissabte, altres veus, opcional, si voleu participar. I ja està, espero que tingueu un molt bon dia de dilluns, que sigueu molt feliços i molts petons.